sigui, amb quina autoritat m'has de fer instal·lar una aplicació quan el teu estàndard de qualitat és tenir 2 anys enrere la versió del sistema operatiu de Mac? En quin món passa, això? Mira, jo t'ho diria molt fàcil, ja que parlarem de coses de com fem les coses tu i jo, jo tinc una que és molt clara, és no deixo que cap sistema operatiu m'instal·li actualitzacions de manera automàtica per absolutament res. O sigui, no sóc un control freak amb això, però no m'agrada que en el moment que vaig a fer servir una aplicació, en aquell moment casualment s'estigui instal·lant. O ara passi a ser incompatible amb tal cosa, no? O sigui, jo vull ser plenament conscient de quan actualitzo les meves aplicacions i tinc desactivades totes les aplicacions automàtiques. Aleshores, arriba un dia en què dic, ah, avui em sento bé, avui és diumenge, no tinc res millor a fer, avui puc perdre una estona provant les aplicacions i veient què funciona, li dono a actualitzar. I vaig actualitzant, doncs, una a una. O, si em sento ja completament com un jugador de pòquer expert i professional i vaig a fer un all-in, dic, vinga, actualitza tot de cop, saps? Que passa molt menys sovint. Amb el mòbil passa més que amb el Mac, perquè es trenquen menys coses amb el mòbil, les iteracions són més seguides, i per tant hi ha molts menys breaking changes entre una versió d'una aplicació mòbil a l'altra. Però aplicacions de Mac és més fotut, això. Per tant, doncs, vas deixant passar, i l'actualització del sistema operatiu no la poso. Tinc un altre motiu, i és que la primera versió sempre d'un nou sistema operatiu de Mac sol ser bastant difícil de configurar o incompatible amb l'Xcode, i per tant, com a desenvolupador, doncs m'espero a que algú ja s'hagi trobat aquestes coses i hagin fet una miqueta els how-tos de com configurar els errors més comuns, i deixo passar almenys 6 mesos fins que surt la versió 1.1, perquè ens entenguem, i aleshores allà ja està tot resolt. Val? Però la primera, primeríssima, sol ser molt incompatible amb Xcode, i per tant, per això no ho fico. Vale, o sigui, veig que anem de lo gran a lo petit. És a dir, comencem pel sistema operatiu. Jo també era dels salvatges abans, antes. Era dels salvatges que, d'alguna manera, entraven a les trinxeres els primers, no? I s'instal·laven al sistema operatiu no només quan sortia, sinó que ja estaven com a la beta. Saps que això ja és... Bueno, és que ara ho penso i dic, Marc, però què estaves fent? O sigui, per mi és més aberrant que fer botellons. Com coses de la meva joventut que mai entendré. Doncs això era una d'elles, instal·lar-te els sistemes operatius quan estaven en beta, que dius, a veure, filla, en quin món? Bueno, ara, manera de l'altra banda, evidentment deixo que altres insensats facin la feina per mi i, evidentment, se'ls trenquin a ells les coses i a mi no em facin perdre temps. I el que faig és que aplico una política d'instal·lar la Puno. Sempre instal·lo quan surt la Puno. Que hi ha una cosa que em fa molta gràcia, que per lo general tinc una teoria conspiranoica. I és que, si et fixes, moltes de les actualitzacions dels emojis sempre arriben a la punt 1, perquè és l'única cosa que la gent li importa d'un sistema operatiu, no? Llavors, posen l'emoji a la punt 1, fan que la gran massa de la gent es pugui actualitzar llavors en aquella versió. A veure, això, evidentment, m'ho acabo d'absolutament inventar. No m'he inventat el fet de que hi ha una gran correlació entre la punt 1 i l'actualització dels emojis, i sé que van amb cadències diferents, però crec que pot haver-hi alguna cosa per allà. És a dir, si tu emputxes a la gent perquè tingui un emoji d'un tio que està pels dos ulls, és una cosa que vol fer servir, en canvi, doncs el fet de que les notes es sincronitzin o que ara hi hagi text predictiu o no sé quines merdes han posat amb... És que jo... Això també, si parlés amb el meu jo de fa 20 anys, potser 20 no, però de fa 10. I és que ja he perdut el nom de les actualitzacions del Mac. Jo no sé si High Sierra, Sonoma, Monterrey van abans o després. Se'm fa molt complicat. Amb lo fàcil que és posar-li una numeració, en fi. O, almenys fer com Android, feia... crec que al principi era alfabètic, no? Tenia noms de llaminadures i cada versió doncs era la A, la B, la C, no sé, me'n recordo algunes, me'n recordo la Honeycomb, la Lollipop, no sé, saps? Vull dir que hi havia bastantes d'aquestes que eren conegudes. Però em sembla que va arribar un punt en què no n'hi havia més o que igual hi havia una lletra on no hi havia cap llaminadura coneguda, van dir, bueno, aquí van posar una versió tal qual. En fi, no, tot això per explicar que tenia el sistema operatiu desactualitzat i que me n'acabo d'adonar que amb el nou sistema operatiu doncs pots fer una miqueta de virgueria. Et fa uns arreglos bastant xulos amb el tema de la càmera. I collons, la gent que inverteix molt en hardware per tenir una bona càmera, un bon micro, per fer un podcast, i al final, el 50% de les coses, si no més, es pot resoldre en software, no? I això ens ho acaba de mostrar aquí el Mac, de manera nativa i completament gratuïta. I no sé, vull dir, jo no diria que Apple sigui un gran
player en el joc dels podcasts, perquè només fa falta veure la seva aplicació de podcast i com els tracten realment, i veus que clarament no vol invertir gaire en això. Però, donat que, per exemple, nosaltres enregistrem amb el QuickTime, que és una eina que ja va prou bé, jo edito àudio dels meus podcasts amb el GarageBand, que és un software que ve gratuït, amb el sistema operatiu de Mac, tens les millores aquestes de càmera també que et venen al sistema operatiu, hòstia, déu-n'hi-do, no? Si tens com mig podcast ja fet, si no més, de manera gratuïta i nativa amb el sistema operatiu d'Apple. És que nosaltres som molt rates, amb l'edició. Ja, quasi em tiro el cafè per sobre, Marc. És que és veritat. A veure, sembla que aquest podcast s'hagi heredat una mica del meu savoir-faire, perquè gravem amb el QuickTime. Qualsevol persona que ho veiés, que hi ha gent que té backup, el backup del backup, i grava amb un programa que li surten com les ones del so per veure que s'està gravant, per mapejar les fonts, fa servir l'audio hijack aquell. Bueno, però és que nosaltres gravem amb el QuickTime, que molta gent jo crec que es pensa que això simplement serveix per veure pel·lícules d'un format que no es pot baixar mai de Pirate Bay, saps? I no, o sigui, en realitat grava i funciona molt bé. Després, és que no fem servir res més per l'edició. En fi, som una mica rates amb el podcast, en realitat. Bueno, però això al final també és una miqueta d'economia de la vida en general. Jo m'he anat... Mira, i això lliga força bé amb que, com bé sabeu, jo fa poc he hagut de passar per un episodi força dramàtic de canvi de Mac. I haver de tornar a instal·lar i reconfigurar-ho tot és una pallissa. Aleshores, també me n'adono de lo molt útil que és tenir molt poques aplicacions i saber exactament... És a dir, si tens més aplicacions de les que te'n pots recordar de memòria, probablement tens massa aplicacions instal·lades, val? Jo m'he de fer sempre una captura de pantalla de totes les aplicacions que tinc instal·lades per després tornar a configurar en el nou dispositiu, no? I ara encara tinc pendents algunes, vull dir, ahir... Doncs mira, hi vaig passar unes quantes hores encara, perquè he estat de vacances, doncs ahir de la tornada de vacances, tenia les horetes de viatge, doncs, configurant el Mac, no? I configurant coses com el PasteBot, el Text Expander, el Magnet, el Todoist, no sé què més vaig posar ahir, però déu-n'hi-do, vaig fer unes quantes cosetes, no? I me n'adono que tenim massa aplicacions i algunes d'aquestes són redundants, no? És a dir, Magnet, per exemple, i PasteBot probablement ja estan redundades per Raycast, val? I després, moltes d'aquestes aplicacions, i aquí entro on tu volies entrar, Marc, que és en... Moltes d'aquestes aplicacions no t'aporten cap tipus de valor en que siguin ja no natives, sinó instal·lades en el sistema operatiu, sinó que les pots fer servir des de la pestanya d'un navegador, no? Totes les aplicacions de performance que això comporta, d'una banda i per l'altra, eh? Però és veritat que dius, ja, quin sentit té tenir-la instal·lada en el sistema operatiu? Vull dir, no ho sé, saps? Vull dir, ja moltes d'elles m'ho plantejo, realment... No té cap sentit, perquè a més, collons, en les noves versions de Mac, doncs, simplement te la poses al dock, la poses allà com a accés ràpid, i au, i t'ho carrega amb una pestanya de navegador, que al final és el que acaben fent molt, d'una manera més sofisticada, les aplicacions que estan fetes amb Electron, no? Però bueno, en fi, deixo que això ho destrossis tu. Això ho destrosso jo. Mira, benvingut al meu món. El corol·lari del Marc és, si hi ha una aplicació del sistema que ja fa aquesta feina suficientment bé i deixem el concepte suficientment bé al albedrío de cada un dels oients, no instal·lis una aplicació que fa exactament el mateix. Exemple. A veure, el concepte suficientment bé per Apple Mail és delicat, vale? Però en el meu cas, Apple Mail és suficientment bé. Que hi ha moltes coses que no fa i que és un cunyàs i és un gran cul, ho és. Però... Bueno, pues, escolta, com que jo tampoc envio tants correus, pues, per escriure quatre merdes, està bé. Diu, Apple Mail, bé. Calendari, un altre drama. Però bueno, com que és per veure si avui gravo foc a terra o no, pues, ja està bé. Per dos o tres meetings és ok. No el substituirem. Per tant, aquí ja comences com a estalviar. Però llavors entres a la guerra de l'Electron. Això és una croada personal. Això ja és una cosa meva. El segon corol·lari és no instal·lar mai sota cap concepte una aplicació que sigui un wrapper d'Electron. Electron és de les coses que més mal ha fet a la humanitat després de la fructosa i el tabac. Després ve Electron. Això bàsicament el que ha fet ha sigut com un wrapper perquè tu puguis fotre allà la teva aplicació i funcioni amb tots els sistemes operatius. Això és una puta merda, ¿vale? Perquè bàsicament m'estàs posant un Chrome, per dir-ho malament, a dins de cada aplicació. I m'estàs fent carregar una instància de Chrome cada vegada que vols obrir una aplicació.
Qui són la gent d'Electron? Bueno, doncs són els vagos que no volen fer les coses bé, no? Exemple, doncs Notion, com que vol una aplicació de multiplataforma, què fa? La posa dins d'un embolcall. Embolcall, hòstia. Un embolcall, sí. T'agrada, eh? Bo. M'agrada. Vinga, doncs un embolcall Electron, doncs tu, això és el que fa Notion, això és el que fa Slack, això és el que fa Visual Studio Code. Jo sóc d'aquells que encara programen amb Sublime Text, perquè no suporto que Visual Studio Code sigui un embolcall d'Electron. Llavors, molta gent se les dona de que tenir les aplicacions en el doc, així com natives, té algun avantatge competitiu respecte a tenir-ho en el navegador. El meu punt és, no en té absolutament cap si el que tens és un embolcall d'Electron, perquè bàsicament el que estàs fent és carregar una instància de Chrome on a dintre li estàs fotent en això. Llavors, l'única cosa que té és que tindrà una disponibilitat d'unes APIs al sistema operatiu que el navegador no li donarà, però que tampoc les fa servir. Per tant, és una autèntica merda. Llavors, la gent que és una mica purista del Mac, que n'ha tingut durant molt de temps, sap que una aplicació nativa té moltíssimes coses com dreceres de teclat, com fa servir el corrector, coses d'aquestes que tira de les APIs natives. Llavors, això les aplicacions d'Electron no ho fan, perquè posen els seus propis serveis. Per tant, jo no me les instal·lo. I el meu punt és que l'experiència de fer servir el navegador és igual, si no millor, que fer servir el d'Electron directament, perquè la capa d'abstracció és menor. I jo sóc molt anti instal·lar qualsevol cosa que tingui Electron. De fet, només tinc una cosa, que de fet és el Chrome, perquè en si mateix és el navegador. I sí, vaig estar molt temps fent servir Brave i Arc i coses d'aquestes, però saps què passa? No sé per què al final sempre acabo tornant al Chrome. És com dir, mira, ja que he de morir d'algú, anem a morir de la bona. Ja que tenim que posar merda dintre, posem-ne una i posem-ne bona merda. I si algú vol saber si fa servir una aplicació Electron o no, només per casualitat, simplement que se'n vagi a la llista de les aplicacions del Mac, en el Mythic Finder, clica amb clic dret i hi ha un lloc que diu Show Package Contents, que no sé com traduir en català o en castellà, que diu mostrar paquetes, contenido, el que sigui. Entres en allà i hi ha un lloc que a dins posa Framework. I el primer que veus, Framework Electron. Llavors aquella ja està marcada de sentència de mort, la primera. Una altra bona manera de fer-ho és ordenar-les per pes. Generalment, és que, a veure, és que això és una cosa que jo no puc entendre, fill. O sigui, com pot ser que Safari, una aplicació que és bàsicament un navegador, que podem discutir si és gaire bo o no, segurament molta gent dirà que no, però és igual, no és la discussió d'avui, tingui un tamany de 13,4 megas. I Google Chrome, per fer exactament el mateix, igual una mica pitjor, tingui un tamany de 1,23 gigas. Algú em pot explicar per què és 100 vegades més gran? 100? Ho he dit bé? 100? Sí? 10? 100? Sí, ho he dit bé. Sí, 100 vegades més gran. Incomprensible, Àlex. Incomprensible. Ni puta idea, però m'acabes de tirar una assistència molt bona per passar al que volia comentar jo, que és Arc. Val? A veure, jo també he intentat amb els anys deixar de fer servir Google Chrome. Vull dir, vaig ser un dels primers conversos i reconec que tot el sistema de Google Chrome m'ha tingut atrapat durant molt de temps. D'altra banda, amb els últims anys, ja des de fa 3-4 anys que vinc patint molts problemes de performance, perquè com bé saps, sóc el que en anglès coneix com un tab holder, o com el que vindria a dir com el Diògenes de les pestanyes, no? I clar, és un problema de performance. Tant és que Google Chrome ha fet servir l'acostament dolent de solventar aquest problema. És a dir, la gent acumula masses pestanyes obertes. Doncs anem a afegir una funcionalitat que el que fa és et desactiva algunes pestanyes per alliberar la memòria que fan servir, val? I ara tens les pestanyes que estan actives. Doncs té una certa gestió de memòria, les que no les posa com a inactives, les com deshabilita, i perquè no consumeixin en el de fons, no consumeixin recursos del sistema, però quan en realitat el que hauria d'haver fet és el sistema de sostracció, no? Resoldre problemes per sostracció i aleshores d'alguna manera eliminar o limitar el fet que les persones puguin tenir tantes pestanyes obertes. Dit això, he estat buscant i he estat provant, i de manera no gaire satisfactòria, doncs, alternatives, no? En el seu moment doncs, vaig passar a fer servir només Safari, l'experiència va durar com un dia i mig, vaig fer servir Brave, va durar potser una setmana, perquè hi havia moltes pàgines que eren les que feia servir que eren incompatibles amb això, tot i que per darrere moltes d'aquestes fan servir tot que és el motor de Chrome. Vull dir que no sé per què són tan incompatibles, segurament no estan optimitzades fins a l'últim detall. Jo què sé, me'n recordo tenir molts problemes amb Caixa Enginyers o Google Meet, sense anar més lluny, quan feia servir Brave, no?
o ING, no me'n recordo ja quines eren. Dit això, fa poc em va cridar molt l'atenció l'anunci que feia la gent d'Arc, val? No tant el seu navegador, que ja fa temps que pulula por ahí, sé que els meus socis amb els vells el fan servir i tenia bona pinta i vaig dir, va, algun dia el miraré, sinó les seves aplicacions mòbils, val? I no sé si les vaig compartir amb tu o no, però realment el que estan construint aquesta gent diuen que la següent revolució arribarà per qui construeixi un sistema operatiu nou, val? No és un nou navegador, val? Tot i que tenen Arc, que és un navegador, i us recomano que el proveu. Jo, a mi m'ha portat com una hora i mitja decidir que és el millor puto navegador que he provat mai, val? Per totes les coses que té, perquè bàsicament han dit avui en dia, si haguéssim d'inventar un navegador, com el faríem, no? I aleshores, evidentment, té tot el sistema... Ha estat tot com molt ben pensat, fa servir tot el nou sistema aquest que ja fan servir moltes aplicacions, que és com d'un menú intern, quan fa servir el Command K, o en aquest cas, doncs, com en té, per fer servir totes les funcionalitats que hi ha, fa servir molts pocs menús, hi ha coses molt ben pensades com els espais, les... El que és una miqueta estrany, costa acostumar-se, és que les pestanyes estan a l'esquerra, no a la part de dalt, per tant et consumeix una miqueta de pantalla, però a la vegada, no ho sé, tens com una miqueta més endreçadet, té molts complements bastant xulos, està molt optimitzat per tracking, privacitat, etc etc. Vull dir, no vull fer ara tampoc un pitch comercial d'aquesta gent, sinó el que vinc a explicar és que tot està funcionant a la primera, i encara, o sigui, ja porto com, no sé, com una setmana, encara no he trobat res que falli. I és molt estrany. No he trobat cap cosa que diguis, ai, doncs això, ostres, que malament. No, és com, tot està funcionant millor de lo previst, i m'ha passat molt poques vegades a la vida que m'instal·li un software i digui, uau, val? O sigui, normalment t'esperes que les coses vagin igual o una mica pitjor perquè t'has d'adaptar, i aquí és no, tot està anant molt millor del que m'esperava. Dit això, fa unes setmanes van compartir, per boca del seu CEO, a Twitter, un vídeo que realment estava molt bé, que explicaven la nova revolució d'internet, com arribaria. Val? I aleshores recomano que us el mireu, val? El posarem a les notes de l'episodi, perquè feien una demo, agafaven gent a Los Angeles i els deien, si ara haguéssim de reinventar l'experiència amb el mòbil de cerca, com la faríeu? No? I aleshores representa que agafaven feedback i els ensenyaven el que havien fet ells, i tothom al·lucinava bastant. La veritat és que era bastant al·lucinant. Bàsicament, per on passa la nova revolució aquesta és perquè tu no trepitgis les pàgines web. És a dir, el navegador fa la cerca per tu. Una de les coses principals és que tu obres el navegador o l'aplicació aquesta, que aquesta ja està disponible, que és Arc Search, us la podeu baixar si teniu iOS, em sembla, no sé si està per Android, i bàsicament és una aplicació que l'obres i tu li dius què vols buscar, val? I tu li poses, jo què sé, recepta de curri de llenties. I ell t'agafa la informació de diverses pestanyes, de diversos llocs, i et crea un resultat per tu. Val? Sense que tu hagis de visitar aquestes pàgines web, sense que tu hagis de fer clic als anuncis patrocinats per error, sense que hagis de passar-los, sense que hagis de dir aquesta pàgina no m'agrada, vaig a aquesta altra, val? I et fa coses molt ben parides. I aquest és només el primer pas. El que et ve a dir al vídeo, que aquest és només el primer pas. És a dir, la revolució que proposa aquesta gent és dir, s'ha de fer una competició als sistemes operatius que hi ha avui en dia, que bàsicament són Chrome i el de Microsoft, i construir una nova experiència d'interacció amb els dispositius electrònics que tenim, que pot passar per ser per veu, pot passar per ser conceptual, conversacional, i tot això, i per això han aixecat doncs, 50 milions d'alguns dels venture capitals més prominents del món, que em fan pensar que és com la ronda on el Venture Capital sí té sentit. És a dir, aquí és un sistema trencador, estan construint els nous fonaments d'una nova... o d'un concepte que encara no existeix, i em recorda molt, doncs, una cosa que jo no vaig viure, però evidentment tenim més que estudiada, que és com quan Mosaic va passar a ser el primer navegador, diguem, de consumidor als anys 90, no? I això va fer que democratitzés l'entrada a internet de milions de persones i posés les fonaments de molts altres navegadors que vindrien darrere, com Netscape, Internet Explorer, etc etc. No ho sé, a mi m'interessa molt la proposta que estan fent aquesta gent, m'interessa molt com estan trencant amb tots els paradigmes, m'interessa molt com estan dissenyant productes des de zero amb les coses que tenim avui en dia, amb tot el que estem... Evidentment, més enllà de tot el hype que podem estar parlant de la intel·ligència artificial, però com diuen, ei, que aquí ens hem acomodat molt, i és on volia arribar, no? Que d'alguna manera Google Chrome
i les altres companyies s'han dormit d'una manera molt complaent, no sé, s'han dormit en els seus laureles, bàsicament, no sé si es diu en català, dormir-se en els seus llaurers, perquè durant massa anys no ha canviat res. I aquesta gent diuen, ostres, estem fent un navegador amb el qual la gent ho fliparà i no m'estranyaria que passés a ser el proper ChatGPT, no? En aquest sentit, de dir, inclús que pugui desbancar ChatGPT, perquè al final es quedarà com una miqueta més d'infraestructura, i dir, l'aplicació que farà que la intel·ligència artificial es democratitzi i arribi a qualsevol persona, en realitat, és un navegador, perquè és el que fa servir tot Cristo avui en dia amb el seu mòbil el 99% del temps, val? Si no, a part de WhatsApp, però vull dir que és el navegador amb el que fa servir, busques qualsevol cosa, no? Per tant, la propera revolució ha d'arribar d'un sistema que substitueixi els navegadors actuals. O sigui, sí que tens un punt en què, i això és una cosa que has comentat, jo no la sé descriure molt bé, però també m'ha passat, eh? És a dir, quan una aplicació o un producte encaixa molt bé amb la teva forma de pensar, d'alguna manera, des del primer moment d'utilitzar-lo ja tens com aquella sensació que l'has fet servir tota la vida, no? I que és el que tu dius, no? Que no hi ha aquesta corba d'aprenentatge. Això, de nou, eh? No sé descriure exactament la sensació, però sé que és real perquè l'he viscut. Per altra banda, també et diré, cada vegada més, una de les coses que em fixo, és que això sona molt avi, eh? Però és... quant temps porta això al mercat, crec que és un predictor molt gran de quant temps portaran al futur. I cada vegada em costa més adoptar aquestes tecnologies perquè, i aquí ve l'opinió, potser és polèmica, és a dir, jo penso que ara, que dintre de 3 anys no existirà. Que segur que sí, eh? Però... Fuertes declaraciones. No, fuertes declaraciones no. O sigui, és ARC i qualsevol... altre tool de productivitat que porta menys de, m'ho invento, 3 anys al mercat. És a dir, estic segur que en aquest sentit Safari, que doncs, bueno, és el fill tonto dels navegadors, és molt més resilient en aquest sentit. I després ve l'altre, crec que no podem subestimar el molt complicat que és crear un producte que va en contra de defaults, és a dir, d'aplicacions que funcionen per defecte. Si tu crees una nova necessitat, la poses en allà i ningú l'ha cobert fins ara, aixecar aquest vertical és senzillet, entre cometes, eh? Senzill això no hi ha res, eh? És a dir, imposar nous patrons de consum i més amb aplicacions digitals és complicadíssim. Però anem a posar l'exemple de ChatGPT, és el mític, no? Una aplicació de consum que ha proliferat tant i que ha crescut tantíssim no es veu sovint. Però què passa? Que el que feies en allà no ho podies fer enlloc més. Si tu anaves i miraves en les coses instal·lades que hi havia al Mac que podies fer semblant, no havia anar. Llavors, bueno, doncs és una alternativa sobre un producte que l'aplicació per defecte no existeix. Però clar, saber que el 99% de la gent que t'utilitzarà estàs lluitant contra una cosa que ja ve instal·lada en el sistema operatiu i sobre la qual, de nou, la majoria dels teus usuaris és que no són ni conscients que existeix algú millor, perquè aquest punt és interessant, eh? Crec que la majoria de la gent utilitza Safari sense saber que hi ha una alternativa millor. I quan no els hi funciona, pensen, oh, no em funciona. Però no es plantegen, ostres, ha d'haver-hi una alternativa millor. Llavors, clar, d'entrada, el teu pool de clients són aquells que es plantegen de dir, ostres, hi ha una alternativa en això? Es pot fer millor? I clar, després és... convèncer-los, anar a buscar aquesta gent. És que és molt complicat, eh? I de nou, a dia d'avui crear software és molt fàcil. El que és difícil és empujar-lo cap a fora. Abans la barrera d'entrada estava en la creació, ara està en la distribució, absolutament. I bueno, mira, aquesta és l'altra. Per primera vegada, i jo crec que s'està començant a sentir moltíssim, i bueno, ho tens a les notícies, perquè és que està tot arreu, com d'alguna manera, des d'un punt de vista legislatiu, s'estan començant a tractar amb lleis que per mi no són adequades, però s'estan començant a aplicar el mateix textbook a empreses com Apple, que em sembla, si més no, curiós. Ho dius perquè ara els hi han forçat a que la gent pugui triar el seu navegador? Bueno, i tu has estat de vacances aquests dies, i has estat a Formentera, però aquesta setmana s'ha presentat un cas del... És que m'encanta el nom, eh? O sigui, quan... És que els americans per dir... no diuen Departament de Justícia, diuen DOJ, saps? Com, bé, sí. Doncs... està bé, no? O Departament de Defensa, doncs no, és el DOD. Vale, doncs aquí, doncs, aquí li diem Ministeri de Justícia, saps? Doncs els hi hem presentat com un cas, val?
I de fet és un text interessant, 88 pàgines de PDF, nen, que és llegible per certes pràctiques monopolístiques amb les quals poden estar incorrent. Llavors, a veure, sense entrar molt en aquest tema, és curiós que empreses tecnològiques estiguin ara al punt de mira d'aquest tipus de legislació que va ser útil en el seu dia per trencar monopolis del ferrocarril i del petroli. És a dir, bàsicament estan aplicant com el textbook de... Que, o sigui, espera, deixa'm començar des del principi. Aquí hi ha un tema que és... Abans, si tu volies tenir un monopoli què era? Un monopoli era que tu controlaves l'oferta d'una manera que només podies comprar a un proveïdor, no? És a dir, i anem a posar un exemple. Imaginem aquí que Camsa, no sé si la recordes, les gasolineres d'antes, eren pues, les gasolineres estatals, no? Llavors, pues, no sé si això era un monopoli, però em sonen Camsa, aquelles blaves. Pues imagina't que aquelles eren les del dictador, vale? I el dictador deia, escolta, aquí només es vendrà Camsa. Però bueno, tu, si eres un consumidor... Hòstia, anaves a Camsa i posaves gasolina. T'agradés o no t'agradés, no? Llavors allà podia haver-hi un monopoli pues, perquè el preu de la gasolina el posaven a dit, no? Perquè controlaves l'oferta. El problema és que aquestes aplicacions no controlen l'oferta. El que controlen és la demanda, o sigui, perquè tothom les vol fer servir. Llavors, clar, tens un punt en què estàs aplicant lleis per trencar monopolis d'oferta amb aplicacions que el que han fet és que d'alguna manera han creat una dinàmica de mercat semblant o que s'assembla a un monopoli perquè només hi ha una o dues empreses que juguen, però no per un tema de que controlin l'oferta, ni que hagi anat el president i hagi dit que aquesta és la que s'ha de fer servir. No, és que ho han fet a base de ser millors. El que passa és que les dinàmiques de mercat que tenen i aquests efectes de xarxa, no? Efectes de red, les ha posicionat en allà. Llavors, bueno, hi ha certes consideracions si han abusat el seu poder, el fer això, bla, bla, bla. Però, clar, quan tens un mercat tan enquistat, és molt complicat entrar amb la proposta d'Arc per fer una cosa que el teu sistema operatiu per defecte ja fa. Aquí sóc molt escèptic. Llavors, clar, quin és el problema? Que són aplicacions molt volàtils, és a dir, que venen, qui et diu que això dintre de 3 anys hi seguirà? I, clar, has d'invertir molt temps en el producte i, ostres, una vegada et diuen que tanquen, l'alternativa és delicada, I sé que sona antic, Ja, però el contrapunt és el següent. Vull dir, Microsoft no va ni veure la revolució del mòbil i que el xat passaria a ser mòbil, no? I per això va perdre Messenger, que era com el gran incumbent, i que tothom es pensava que Messenger estaria allà per tota la vida. Vull dir, no sé si te'n recordes, el 100% de les nostres converses online, o el 99%, o el 100% si eres un normi, bàsicament, era que passaven per Messenger. També hi havia els friquis que fèiem servir IRC i algunes alternatives, no? Però bàsicament tothom passava per Messenger i no t'estic parlant de fa molt de temps. Jo quan vaig anar d'Erasmus encara es parlava per Messenger. Per tant, estic parlant de l'any 2008. A l'any 2009 o 2010 va desaparèixer Messenger. Per què? Perquè no van entendre que la conversa ja no passava per, o sigui, que no passava per tenir una aplicació instal·lada, sinó que podia ser a l'interior de les aplicacions, com va passar en Facebook, i després amb WhatsApp i similars, no? Que ja passaven per ser la conversa mobile first, val? Jo aquí estic veient que el navegador passarà exactament el mateix. O sigui, Chrome no veurà venir la revolució, un cas d'ús que ells no poden contemplar o que no contemplen, val? M'explico. Està molt bé que diguis el tema de no pots competir amb els mateixos, o sigui, oferint una cosa quan no tens alternativa. És cert, o sigui, si tu t'anaves a buscar una alternativa de Chrome fa 10 anys, per exemple, i tu deies, clar, és que Chrome va molt bé per tal, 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 però en privacitat falla. I et deien, quina alternativa hi ha? DuckDuckGo. DuckDuckGo fa 10 anys era un cagarro de servei. Avui en dia ja està molt bé com a servei, val? I de fet ha crescut moltíssim. Ara és un monstre de companyia, DuckDuckGo. Vull dir, et convido que revisis, per exemple, com està DuckDuckGo, perquè te'n faries creus, val? Suposo que tots ens hem quedat amb l'alternativa friki d'aquell navegador cutre de l'ànec i tal, que, bueno, que en realitat eren 4 frikis que el feien servir. Avui en dia tenen un bastant monstre de companyia. Però, tot i així, per mi no és una alternativa viable, no? Si tu avui en dia vols buscar una cosa que és exactament Google Chrome i et dona, per exemple, tot el tema de privacitat, no cal que te'n vagis a DuckDuckGo, ja te'n pots anar a Arc o Brave, val? Perquè, per exemple, perquè de fet, els seus fonaments és que tenen un Chrome darrere, vull dir, estan basats sobre Chrome, per tant, no canvien tant, no? Però sí que és veritat que tenen un altre, o sigui, donen, hi ha un servei igual de bo que el de Chrome, més o menys, però et donen un 10x, un 10x, no? Un multiplicador amb un altre ordre de magnitud a nivell de privadesa, de seguretat, etc etc. O sigui, tu realment avui en dia tens moltes més alternatives perquè el mercat dels navegadors està tan consolidat
què pots optimitzar per alguna altra mètrica i dir, ostres, tinc navegadors molt competitius que no són Google Chrome, el que passa que la gent el fa servir per conveniència o perquè per aquest abús de poder, perquè et ve preinstal·lat, doncs Safari et ve preinstal·lat en tots els dispositius d'Apple, Chrome et ve preinstal·lat a tots els dispositius de Google i és molt fàcil d'instal·lar-lo, vull dir que realment et val la pena, no? I això és clar, com que també té l'efecte aquest viral de la pressió de grup de tothom té Chrome, ostres, per què no tens Chrome al mòbil? Em posa't el Chrome, saps? Vull dir, quan veus algú que no té Chrome, generalment li dius, tio, per què estàs fent servir Safari o per què estàs fent servir aquest el navegador, diguéssim, quin altre navegador pot haver-hi en els mòbils, perquè ja Android ja porta en Chrome, no? Però vull dir, si algú no es fa servir, generalment, jo me'n recordo fa molts anys, quan anava a casa de gent i li tocatejaves l'ordinador perquè et volia ensenyar qualsevol cosa i feien servir Internet Explorer, era, no, tio, posa't Chrome, perquè clar, amb Chrome no tindràs el problema de les barres aquelles que se t'instal·laven, de spyware, les merdes de Softonic, etc etc, i li posaves Chrome i li feies un favor, li canviaves la vida a aquesta persona. Avui en dia ja no és així, avui en dia el favor que li faràs a qualsevol persona si li poses un navegador que el que farà és que li espiï menys tot el que fa, no? Vull dir, que li doni tot aquest grau de privadesa i de seguretat. I això, aquí, és on jo estic veient que d'aquí uns anys l'estàndard per seguretat serà algun d'aquests navegadors. I tornant al tema de Messenger, dient, jo ja veig suficient innovació, però encara no tota, com per dir, ei, d'aquí un any farem servir els navegadors d'una manera molt més diferent a la que, o sigui, el gradient de canvi que experimentarem en els propers 12 mesos en com fem servir el navegador serà molt més gran que en el que hem fet en els últims 10 anys. Els últims 10 anys no hi ha hagut cap tipus d'innovació. A veure, anem a parlar a gran escala, eh? Vull dir, l'última gran innovació que es recorda de consum de masses va ser el tema de les pestanyes. Vull dir, després tu ja pots parlar que si hi ha hagut la renderització de vídeo local, que si hi ha hagut altres temes de... Vull dir que hi ha hagut temes tècnics que la gent no percep, val? Però, diguem, la gran innovació a nivell d'usabilitat van ser les pestanyes. Val? Clar, quina serà el gran canvi en els propers 12 mesos? Doncs segurament això, el navegador que ja no t'obliga a fer la cerca. Però el concepte que per mi va fer una miqueta... No explotar el cap perquè el trobo massa senzill encara, però li farà explotar molt el cap a la gent, perquè a mi em sembla massa obvi, és que, per exemple, Marc el que fa és busca per mi. O sigui, el concepte, o sigui, tu quan cliques el botó no és buscar, et diu busca per mi. Val? I et fa una pàgina amb tot el resum, amb tota l'amalgama de coses que necessites saber, diu context històric, referències, pam, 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 i t'ha fet una pàgina. En realitat, tu no estàs accedint a cap lloc, per tant, no li estàs donant l'atribució als clics a cap lloc, entenc, o potser sí, però no tindrà, per exemple, llargada de visita, potser sí que el navegador per darrere clica, per tant, tens una atribució per clic al lloc on va buscar, que pot ser la Wikipedia, pot ser Forbes, pot ser TechCrunch, pot ser El País, el que tu vulguis, però no tindrà una visita de llarga durada. En realitat, ha fet un fetch d'aquella pàgina, l'ha reescrit, val? Ho haurà passat per un ChatGPT, el que tu vulguis, t'ha presentat una pàgina ben bonica amb un resum d'una pàgina de tot el que necessites saber i tu el concepte que dius, no, jo vull aprofundir més sobre això. Ara he fet la prova amb foc a terra, val? He dit, foc a terra, i diu, buscar per mi, que m'ha presentat tot de coses de foc a terra. Ha començat més pel que és més el que era més popular, que és la terminologia foc a terra, que en realitat el que vol dir que és la xamanella, la llar de foc, però que és un concepte català que ha anat perdent rellevància amb els anys perquè tal, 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 perquè han fet servir, han aparegut formes més estàndard o més usades, que s'ha quedat amb un reducte de dialectes, etc etc. I hi havia una secció que posava mídia i tecnologia o alguna cosa així, deia, per cert, hi ha un podcast català que es diu Foc a Terra i que, bueno, i explica, té tants episodis, té aquesta freqüència, el porten tal i tal persona, tal, tal. Vol saber més sobre això? Sí, presentava una sèrie d'enllaços, hi havia RSS, bueno, les referències d'on ho havia tret, RSS.com, e-books i algunes d'aquestes iTunes i totes aquestes plataformes. I quan cliques, ja sí que vas a la pàgina web. Però, en realitat, si fixes la majoria de cerques que fem en el dia a dia, són coses que amb aquest one-pager, en aquesta pàgina de resultat fictici, diguem, amb aquest resum digerit d'informació, tu ja en tindràs prou. Val? En realitat, t'estan estalviant clics. Val? És una bona manera també d'estalviar totes aquestes putes pàgines infectes, com el diari Esport, que el que et fan és posar-te articles que t'inciten al clickbait i després no n'hi ha per tant, no? Lo que dijo no sé què sobre Dani Alves. Dius, a veure, si, i potser cliques allà
pensant que hi haurà alguna cosa que ha dit tal futbolista sobre la violació de Dani Alves, tal, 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 i no, una cosa que un futbolista va dir fa 10 anys sobre Dani Alves. Per què? Pues perquè el que volen és que cliquis allà, perquè són uns autèntics mercenaris, vampirs xupa-sangs de del clickbait i del SEO, la gent que treballa allà. Llavors el que volen és que cliquis i perquè aquest és el seu puto negoci, és l'única manera de mantenir-ho a flote, no? Però què vull dir amb això? Que hi ha un canvi d'indústria molt gran, que és això, perquè, clar, en realitat, molt tràfic de pàgines desapareixerà. El rànquing de SEO es veurà afectat per això. No vull dir que aquí haurem d'anar a veure la revolució, o sigui, totes les, el que sempre mirem, no?, de les derivades dels grans canvis, no? El canvi principal és que jo l'instal·laré Arc, per exemple, a la gent de la meva família, als meus amics els hi recomanaré i la gent ho començarà a fer servir i veuran que, hòstia, té una adopció viral, cada cop més generarà aquest fenomen de masses, i acabarem transformant una miqueta d'indústria. Però quines són les derivades de tot això, no? Hòstia, que hi haurà moltes pàgines que acabaran desapareixent, que els diaris s'hauran de repensar el seu model encara més. Totes aquestes pàgines que han fet la jugada aquesta també brutíssima, que no sé si l'has vist tu, que dona com per un episodi que vols refusar les cookies, aquesta de privadesa, doncs subscriu-te i paga. O sigui que l'única manera d'ara entrar amb el mòbil, per exemple, a un diari esportiu o a molts diaris o llocs reputats com Xataka, per exemple, és, que no vols les sites de... no vols les cookies de tracking? Doncs has de pagar per entrar aquí. O sigui, la de tràfic que deuen estar perdent aquesta gent per monetitzar quatre xavos, que a més no crec que els pagui ningú, ha de ser increïble. O sigui que jo crec que en els propers 12-24 mesos veurem patacades importants al sector de mídia, que ja es venien anunciant durant molts anys, però jo crec que cada cop passaran més. Bueno, ja s'està veient als Estats Units totes aquestes que estan desapareixent. Si TechCrunch hi ha hagut de fer fora molta gent de la seva plantilla, això arribarà d'aquí uns mesos en aquest país tan petit nostre. És que jo vull estar al teu costat, però sóc escèptic, perquè, fixa't, veig que hi ha dues coses que costen molt de trencar. La primera és molt difícil lluitar contra comportaments establerts per aplicacions que s'han posicionat per defecte, és a dir, hi ha molta inèrcia de comportament. Quan tu vols buscar alguna cosa, la majoria de la gent el que fa és que obre una pestanya d'un navegador i escriu a Google, no? Vull dir, trencar aquesta memòria mental és molt difícil. La segona és que és molt complicat lluitar amb aplicacions que ja estan allà per defecte, que a sobre estan capitalitzant sobre el teu comportament acumulat durant tot aquest temps, i a sobre, és que són gratis. Clar, que complicat és competir amb un nou comportament, amb un nou producte, que a sobre té un model de negoci de merda. Perquè no ens negarem, no són grans models de negoci perquè jo no he sentit que facin molts calés. I et posaré un exemple. A mi, el que m'estàs explicant em recorda una mica a un producte que he estat provant aquests dies, que, per cert, em sembla espectacular, que es diu Perplexity. No té el millor nom, ¿vale? Però el producte és espectacular i, a més, funciona molt, molt bé. Què passa? Que no el faig servir mai. Per què? Perquè cada vegada que l'he de fer servir he d'obrir una pestanya de navegador, he d'entrar, he d'anar fins allà... O sigui, em fot mandra, no? És a dir, és que no és que em faci mandra, és que no me'n recordo i la meva memòria mental el que fa és que fa comando T, no? I el primer que fa és comando T. Clar, llavors, què penso? Vaig a Perplexity i dic, hòstia, tens un producte millor que mai me'n recordo de fer servir i a sobre et miro i penso, i tu com fas diners, fill? I té com una subscripció per triar els models fonamentals que vols fer servir per darrere, per si vols fer servir Claude, per si vols fer servir Mistral... I, clar, ho miro i dic, ostres, és que jo no et pagaria mai. I sóc superfan teu, però és que no et pagaria mai perquè no me'n recordo mai de fer-te servir. Si tu fossis per defecte el meu cercador, igual m'ho pensaria. Però, clar, llavors penso, si tu per defecte fossis el meu cercador i tothom ho fes servir, clar, és que possiblement t'arruïnaria. Perquè cada cerca que faig et costa una pasta. Llavors, de quina manera t'integres en un producte com aquest tenint una subscripció per darrere? És que és molt complicat. Llavors, qui ha trobat, jo penso, la millor solució a tot plegat? Bueno, doncs el que fan el 90% de les aplicacions que fan servir l'API d'OpenAI que et diu, posa'm el teu token. Clar, paga tu la festa. Em sembla bé, vull dir,
m'agrada la idea, però clar, a quanta gent li expliques posa'm el teu token en un producte? Per tant, llavors, quant de gran és el teu mercat? I quant de bo és el teu model de negoci? Perquè a sobre, el que tu estàs monetitzant llavors ja no és aquesta interacció amb el model fonamental, sinó que la teva proposta de valor és no, que la pasta la faci OpenAI cada vegada que tu fas una cerca i jo et cobraré per aquest servei tan guai que corre per sobre d'això. És a dir, bàsicament tu la festa l'estàs pagant per dos llocs. Estàs pagant el valor que t'aporta aquesta aplicació i, per altra banda, estàs pagant el valor de la cerca que el pagues a OpenAI. Llavors, clar, em costa veure com models així escalen i com, sobretot, convences a una gran massa de gent perquè canvin el seu comportament. Llavors, què passa? Pues et trobes amb coses com que quan tens mercats tan dominats amb tanta memòria de comportament, em sembla difícil fer el canvi, no? Perquè si jo et dic, escolta, dona-li la volta a una moneda, que seria el cas del Messenger, és a dir, bueno, com que no molta gent ho fa servir, només que busquem un mercat més gran encara, li donarem la volta. És fàcil. Però si jo ara vaig i et dic, dona-li la volta a un cotxe, el pes ja es fa més complicat, no? Llavors, és, hòstia, quan tot el mercat ja el tens copat per gent que està fent servir unes eines i no s'estan preguntant en cap moment què haurien de fer per canviar, ostres, ho veig més difícil, eh? I mira que m'agrada, Perplexity, m'agrada molt, eh? És que, si te'n recordes, fa un any gravàvem episodis de tema de ChatGPT i jo vaig dir, m'estic forçant cada dia a fer, no me'n recordo si era com mitja hora, una hora, cinc tasques, alguna cosa així, no? Però vaig dir, vaig a crear l'hàbit d'entrar a ChatGPT, val? Per crear l'hàbit, bàsicament. Jo em forçava a tenir la pestanya sempre oberta, a obrir-la, a fer inclús tasques que segurament, potser, jo feia més ràpid de manera manual, però deia, vull construir l'hàbit. Aquí em vaig forçar jo, val? Segurament, forçant-me jo, vaig aconseguir, potser és el paper de la gent que són més early adopter. Jo no vaig ser early adopter, però vaig estar, diguem, en la onada de gent que ve abans de la gran massa, no? Abans de que la meva família el comencés a fer servir. Doncs estava jo. No em considero un early adopter, però vaig entrar relativament tard amb això, probablement al gener de l'any passat, val? Hi havia gent que ja el feia servir des del novembre, quan es va llançar, i segurament hi havia gent amb beta i amb alfa. Jo no estava allà. Però què vull dir? Que segurament aquest era el paper de gent que havíem de fer i has de forçar-te. Hi ha una generació de gent, d'usuaris, que som els que venim abans de la gran massa, que el que hem de fer és forçar-nos a fer servir aquest tipus de coses. Jo, que més que Perplexity, que m'agrada, però també no tinc l'hàbit, durant un temps vaig tenir l'hàbit de fer servir POU, l'aplicació del fundador de Quora, de l'Adam D'Angelo, que en el que s'ha convertit és en un agregador, com en un marketplace d'aplicacions d'AI. A llarg plaç, si fan les coses bé, jo la veig com la gran guanyadora de temes d'AI, perquè el que fan és com un... aglutinen moltíssimes aplicacions d'AI i el seu model és el de comprar tokens per fer servir en totes aquestes, val? Crec que és el model guanyador per mi i segurament el que aniran fent és anar comprant totes aquestes aplicacions d'AI que resulten ser insostenibles i les aniran comprant a quilos, bàsicament, quan estiguin en rebaixes perquè durant se'ls ha acabat la inversió, perquè ja no són econòmicament sostenibles i són realment bons productes o... I aleshores diuen, doncs vinga, va, els anirem comprant i ficant-los aquí al marketplace o la teva única solució és la d'integrar-te aquí perquè siguis econòmicament viable més o menys. Tens uns quants tokens gratuïts al mes i bàsicament els faig servir per algunes històries i els altres, o sigui, és per com anar a buscar les intel·ligències artificials específiques que que ChatGPT no et donarà perquè és massa generalista. Però dius, no, jo el que vull és generar imatges de fotografia de no sé què, doncs tens allà el teu model. El que vull és fer servir, crear doncs, guions de podcast per tal cosa, no? Doncs hi ha una aplicació per això. I realment està molt bé. I això és quan s'acaben els tokens et diu, ah, vols més? Doncs subscriu-te. Val? I està bé. Jo crec que és una de les coses que potencialment pot arribar a esdevenir la meva propera subscripció. Val? Substituint algunes de les que ja tinc. De fet, imagina't que és uno, que no sé si la vaig arribar a comentar en l'episodi anterior, que el que feia era generar-te tipus de cançons amb AI, si acaba hi ha un competidor d'ells dintre de POU, seria un gran substitut de Spotify en el seu determinat moment, no? Hi haurà un substitut de Duolingo, ja ha arribat el substitut de Grammarly, no? Jo veig que per aquí arribarà la substitució de grans plataformes. Però si vols, deixa'm acabar l'episodi
fent... Saps que no som molt fans de les prediccions, però jo m'agradaria fer-ne una i jo crec que Apple pot acabar comprant Arc.